vacances, alegrement. Em feia molta falta canviar d'ambient. Va dir-me el de l'agència, ara és l'ocasió. Si vols passar-t'ho pipa, viatge en avió. I així que van servir-nos la taronjada, vaig veure que la juerga estava assegurada. Volaré! Oh, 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 oh! Hi havia camuflats a l'aeroplà, 14 terroristes de l'Orient Mitjà, vestits de pastorets i amb un fusell, i el cap embolicat amb mocadors de farcell. Que no es mogui ningú, ni poca broma, i es varen segrestar en nom de Mahoma. Anant amunt i avall vàrem recórrer de gorra la Seca i la Meca i la Vall d'Andorra. I quan em vaig cansar de fer el talòs, vaig dir-li del que duia el farcell més gros. Si no és molta molèstia, baixa com a arruga, que ja tinc la bufeta sense cap arruga. Volaré! Oh, oh, oh! Llavors ens va anunciar un segrestador que entrava la Creu Roja dintre l'avió. Estan allà penjats com estaquirots, venir-nos en cometes ja són pebrots. Per això quan van passar al meu costat, vaig dir-los i oblideu-me que ja he donat. Volaré! Oh, oh, oh! Vinga! Sobe, no, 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 puja l'avió. Sobe, no, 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 puja l'avió. Sobe, no, no, puja l'avió. Sobe, no, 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 puja l'avió. De sobte patarrumba un cop de mà, va entrar com una espècie d'equipo A, que va repartir llenya a quatre mans, que n'hi va haver per tots moros i cristians. I quan es van quedar ben descansats, van dir-nos apa buenas, ja esteu salvats. Volaré! Oh, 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 oh! Després d'estreviar-se vàries maletes i amb totes les vacances a fer punyetes, ens van enviar a casa el repartit.